està bé perquè clar, nosaltres no entrenem, som l'únic equip que no entrenem a futbol sala i per lo que fem jo crec que està bé. Hauríem de millorar coses, clar, com tots, però sempre hem de pensar positiu i que podem guanyar. Anem molt bé a futbol 11 perquè anem primers a la classificació amb un partit menys i això se'ns dona bé a nosaltres que, i crec que podem guanyar a la Lliga aquest any. Pues em sento superbé perquè em sento com acollit i és un club molt, molt bo que permet fer, bueno, pues podem guanyar la Lliga, podem intentar guanyar futbol sala, tot. I el teu somni aquí a l'Inter, quin seria? Pues arribar al primer equip.